Bé, el nostre projecte consisteix en promocionar Manresa com a destinació turística de primer ordre. Els alumnes faran una presentació... Espera! El més important és la gastronomia. La llonganissa de Manresa serà la pròxima estrella Michelin. No. El que importa als turistes és l'arquitectura històrica. El Pont Vell és com el Golden State. La muntanya de Montserrat és com l'Everest. Puges i aire pur. I la cova de Sant Ignasi? El Louvre? El Louvre és una joguina al costat d'això. El Pont Vell és un lloc molt més icònic que la Torre Eiffel. Qui vol veure una torre de ferro podem veure un pont de pedra? Ei, i si fem un tour en patinet per tot Manresa? Penses que tens el control, però qui sap? I un safari urbà. Imagineu-vos creuar Manresa en hora punta. I el pal de l'agulla? Ideal per al submarinisme. Bé, en aigües molt poc profundes, clar. Potser? Només potser. Podríem deixar que els alumnes ho decideixin, no?